des d'ara, a les 4 de la tarda, ja s'inicia aquesta restricció, si no hi ha canvis, en l'abastament de l'aigua potable, fins a de 8:45 a 9:45 que es tornarà a obrir una hora, i demà al matí de 7 a 9. Que ha caigut una torre de molt alta tensió també i que 4.000 abonats de la ciutat de Girona estan afectats per aquests talls de llum. Llavors també estem amatents a veure quina és el període d'avaria. Ens han dit que en un parell d'hores ens donarien, ja, si no ho sabien abans, que ens donarien resposta a quina era la solució o quines previsions hi havien per tornar a recuperar aquestes 4.000 famílies el subministrament elèctric. El riu Onyar estava a 321 metres cúbics per segon i el Ter a 966 metres cúbics per segon, i ens confirmen que aquesta ha sigut la punta. Per tant, ara ja, en principi, ja s'ha de començar a reduir tot.